Què tal? Com estàs? Soc Ramon Guàrdia, d'Espai Hipnòtic, i avui et plantejo una pràctica d'anatomia vivencial. Una pràctica molt interessant per a connectar amb el teu cos i per a observar, per a adonar-te de com qualsevol experiència que visquis té una ressonància en el teu cos. Avui el que farem serà connectar amb això, amb aquesta ressonància, amb aquesta sensació, un coneixement que et permetrà augmentar el teu benestar i augmentar el teu autoconeixement. Molt bé. Per començar, com sempre, pots adoptar una postura còmoda. Els peus ben plantats al terra, si estàs assegut, asseguda, amb l'esquena recta. També pots pujar les espatlles i permetre que caiguin en la seva posició natural, neutra, i des d'aquí, amb els ulls encara oberts, però sense enfocar res en concret, sense focalitzar la teva atenció en cap punt concret, sinó amb un enfoc suau des d'aquí, des d'aquest enfocament suau, pots fer un parell de respiracions profundes, omplint l'abdomen, omplint el pit, expulsant l'aire lentament i seguint amb aquest ritme. Un ritme lent, una respiració profunda. Molt bé. I a la següent respiració pots permetre que en expulsar l'aire els teus ulls es vagin tancant suaument. Molt bé. Els ulls es tanquen i la respiració segueix lenta i profunda. Lenta i profunda. Molt bé. I ara lentament permets que la respiració recuperi el seu ritme natural, orgànic, sense forçar-la, sense dirigir-la. Senzillament observes la respiració, sense res a fer. Sense res a fer més que observar. Observar com el teu cos s'encarrega que segueixis respirant. Pots observar com en entrar l'aire el cos s'expandeix. I en expulsar l'aire pots permetre que el cos s'afluixi, que es relaxi. I pots respirar així durant uns instants. Molt bé. I ara permet que a la teva ment sorgeixi una experiència positiva, un moment agradable, una situació en la qual t'has sentit molt i molt bé. Permet que apareguin les imatges. Recorda el lloc on eres, amb el màxim de detall possible. Recorda el lloc on eres, si hi havia més gent amb tu. Recorda què estaves fent. Possibles sons que hi hagués en aquell moment, possibles olors. I també les sensacions que t'acompanyaven en aquell moment. I continua recordant aquell moment, aquella experiència. Durant uns instants, permeta't recordar, evocar aquella experiència, imatges, sons,
olors, sensacions. Molt bé. I amb aquesta situació a la teva ment, passa a observar ara el teu cos. Observa quina sensació sorgeix i a on sorgeix la sensació que es deriva d'aquesta situació. Una sensació que a l'inici pot ser difusa, poc clara, amb poca presència, però és una sensació que et genera certesa. Te n'adones que aquella experiència agradable et genera aquella sensació. Observa, senzillament observa. I quan la notis, quan la detectis, observa-la. Molt bé. I permets que aquesta sensació s'integri en el teu ésser. Et permets prendre consciència de la sensació i del lloc en què sorgeix. Per detectar-la, quan et sentis bé. Per saber que et sents bé quan la detectis. Senzillament ara, queda't amb aquesta sensació. Queda't amb aquesta sensació mentre al teu ritme, quan sentis que és el moment, vas obrint els ulls. I amb els ulls oberts, quan els obris, si és que no ho has fet ja, encara experimentes aquella sensació, encara la mantens. La mantens i permets que t'acompanyi durant molt de temps. La teva sensació positiva. Moltes gràcies per ser-hi. Ens veiem, com sempre, en d'altres pràctiques, en d'altres vídeos. Saps que pots seguir el canal, que pots guardar-te el vídeo per repetir-lo tantes vegades com desitgis, com més practiquis, sempre és millor, i que pots compartir per ajudar a ajudar més gent. Moltes gràcies per ser-hi i fins aviat.